Avui a la contraportada ens acompanya Eloi Rovira, president del PDeCAT a Sant Cugat i també regidor a l'Ajuntament de Sant Cugat, i amb ell analitzem l'últim ple municipal, el del mes de maig. Per tant, Eloi, benvingut. Moltes gràcies. Abans de parlar d'aquest ple municipal, ja avancem de 8 hores, Déu-n'hi-do, vau acabar a les 12 de la nit. Anem, vaig a preguntar-te sobre aquestes primàries. Fa temps que vau anunciar que faríeu les primàries cap al mes de maig. Estem ja cap a finals de maig. No sé si teniu data ja per fer aquestes primàries. Doncs encara no, la veritat. La voluntat era liquidar el tema doncs, abans de l'estiu. Encara tenim alguna de marge. Jo esperava doncs, que pel maig, juny, si tinguéssim normalitat democràtica, això ja estaria, aquest procés ja estaria fet. Però que estem pendents de la formació de govern i tota la cascada de responsabilitats que sorgeixen des d'aquest decret, doncs creiem que és prudent esperar i que estigui tot ben assentat, i aleshores nosaltres afrontarem aquest procediment a nivell local. Hi ha un dels noms d'aquest nou govern de Quim Torra que sona, un nom santcugatenc, un company teu, Damià Calvet, que és regidor també aquí del nostre Ajuntament de Sant Cugat, que podria ser el substitut de Rull en aquesta Conselleria de Territori i Sostenibilitat. Esteu potser esperant a veure què passa amb Damià Calvet? No, nosaltres el que estem esperant és que s'aprovi i es publiqui aquest decret que es va signar i que va conformar doncs, el president Torra, i que és la nostra opció. Nosaltres estem per la restitució, estem convençuts de que els nostres representants tenen els seus drets polítics intactes, i per tant la nostra opció és aquesta, i seguirem treballant amb aquesta línia fins doncs, que, com podem preveure, que malauradament doncs, el jutge Llarena doncs, no respecti la democràcia i en aquest sentit doncs, inhabiliti els presos polítics i els que tenim exiliats. Per tant, nosaltres seguirem treballant en aquesta línia, que és la nostra proposta de govern, i en el moment en què doncs, legalment ens ho impedeixin una vegada més, doncs haurem de buscar alternatives. I pot ser que Damià Calvet sigui el nou conseller de Territori i Sostenibilitat, ja perquè, com deies, el jutge Llarena sí que ha dit que Rull no pot sortir de la presó per aquest nombrament. Llavors, el nom que sona és Damià Calvet. Bueno, sonen molts noms. Jo crec que professionals i gent capacitada doncs, per afrontar una responsabilitat com aquesta n'hi ha diversa. Evidentment, doncs, el Damià Calvet té un currículum i una solvència professional contrastada i molt bona, i per tant és normal que la gent s'interessi per ell des del govern i des d'altres àmbits. Ara per ara segueix sent el nostre tinent d'alcalde, i ens haurem d'esperar esdeveniments, però nosaltres segueixo dient que l'opció és el Josep Rull, i esperarem a veure què passa. Aquests dies també s'ha publicat diferents notícies sobre el futur de l'alcaldessa Mercè Conesa. Queda un any per les eleccions municipals i els mitjans de comunicació ja comencem a parlar-ne, i alguns apunten que ella no seguirà a l'alcaldia. Això no sé si tu, com a president del PDeCAT aquí a Sant Cugat, ens pots confirmar si ella té la intenció de seguir o no seguir. Això encara no ho ha expressat públicament, i ha de ser ella qui faci doncs, aquesta comunicació, si fa de continuïtat o no. Nosaltres, si ella doncs, es veu amb ganes i il·lusió per continuar cap davant d'aquest projecte, nosaltres estarem encantats. Si pren una decisió doncs, contrària de canviar d'àmbit, doncs, ho respectarem, perquè s'han de respectar aquestes decisions. I també entenem doncs, que com a gran professional d'experiència contrastada i d'un lideratge destacat doncs, en els darrers anys, és normal doncs, que des d'altres àmbits també doncs, li facin algunes ofertes, perquè tothom vol comptar amb grans professionals i amb experiència en els seus equips. Ara per ara ja segueix sent l'alcaldessa de Sant Cugat, queda un any de mandat, i nosaltres, doncs, si vol reeditar la seva candidatura, doncs estarem encantats, si no doncs, haurem d'afrontar doncs, la busca de candidat o candidata. Entenc per això que quan s'anuncien aquestes primàries ella ja podrà desvelar quin és el seu futur, no? Davant de l'alcaldia de la nostra ciutat. Correcte. Serà abans de l'estiu, un cop hi hagi un govern, no? Esperem. Jo crec que un dels primers terminis és que es compleixi aquesta formació de govern amb totes les delegacions i amb totes les direccions generals i amb tot plegat, i aleshores nosaltres afrontarem aquestes decisions a nivell local. En aquest govern de Quim Torra sí que també hi ha un altre nom santcugatenc, també un company de partit, Puigneró serà aquest conseller de Polítiques Digitals, diem que serà perquè encara no s'ha publicat en el BOE, per tant, serà, si es publica, no? Com ho veieu vosaltres? Doncs molt contents, la veritat és que ha fet una magnífica feina al capdavant de la direcció general, té una experiència també contrastada en l'àmbit local com a regidor, també havia sigut president del partit aquí a nivell local,
té un bon currículum, una experiència i s'ha posat en valor la seva feina en aquests darrers anys i ara doncs, veu reconegut tota aquesta trajectòria amb aquesta magnífica i honorable responsabilitat que li demana el president i nosaltres doncs, molt contents com a partit, com a companys, que un amic i un company doncs, pugui exercir un càrrec d'aquesta responsabilitat i que representi en part doncs, a la ciutat de Sant Cugat, on no és la primera vegada doncs, que tenim grans professionals que fan aquest salt al govern doncs, perquè han exercit la seva feina doncs, de manera pulcra i molt professional i per tant doncs, es posa en valor amb un càrrec com el de conseller o de director general. Una de les crítiques que es fa en aquest nou govern de Quim Torra és la falta de dones. De moment hi ha 3 conselleres. Com veieu vosaltres aquestes crítiques? Bueno, no ha sigut fàcil. Nosaltres som els primers que apostem per la paritat i per la igualtat de gènere i ho demostrem al nostre dia a dia, però també s'ha d'entendre que és una situació excepcional, que el nostre govern que complia doncs, amb tots aquests criteris va ser destituït de manera antidemocràtica, que al moment doncs, ho complica, que hi ha molta gent doncs, que ha hagut de renunciar per la seva situació personal, els temps també apremien per al tema de la convocatòria d'eleccions i no ha sigut fàcil, jo crec que s'ha fet un esforç important per integrar el màxim de sensibilitats possibles, independentment del gènere, i en aquests moments doncs, tenim aquesta proposta de govern, per tant, doncs esperem doncs, que no afecti doncs, aquesta pèrdua de la paritat i evidentment crec que també els homes que estan al capdavant d'aquest sentit o estaran al capdavant del govern tenen també prou sensibilitat doncs, per afegir aquesta mirada de gènere en les seves polítiques i doncs, en un futur puguem continuar apostant per la paritat en aquest cas. Ara sí, ho hem anunciat, anem al ple municipal, que es va celebrar el dilluns dia 21 de maig, que vau poder veure, com sempre, aquí en directe des de Televisió Sant Cugat, un ple que va començar a les 4 de la tarda, però que va acabar a les 12 de la nit, i per què la normativa diu que ha d'acabar a les 12 de la nit? Un ple molt llarg, amb 34 punts. Com el vau viure? Bueno, en aquest cas hi havia molts punts ordinaris de ple, del que afecta el funcionament i el dia a dia de la ciutat de Sant Cugat, que són punts molt, molt importants. També hi havia 3 mocions institucionals i 13, si no m'equivoco, doncs a debatre, i això va fer doncs, que el debat s'allargués i arribéssim doncs, a aquest punt de les 12 de nit. No? Però bueno, és el moment de debatre, és el moment de votar, decidir coses i s'ha de fer. Una de moltes mocions, sí que és veritat que no tenien ben bé competència municipal, competència de l'Ajuntament, també és una de les crítiques que sempre s'ha fet al plenari, aquelles mocions que potser l'Ajuntament no pot fer res perquè bàsicament no té competència. Aquestes mocions amb poca competència que té l'Ajuntament beneficien també el plenari o fan que sigui encara més lent? Bueno, i aquí suposo que per opinions i per gustos, cadascú que segueix aquesta cadira diria la seva. Jo crec que és important i de posar en valor doncs, que intentar debatre, i aquest és el criteri o la voluntat de la majoria dels partits, doncs, de debatre qüestions locals. I doncs, el que fa pel tema internacional, on no tenim competències directament, doncs és cert que si no són d'afectació directa en el dia a dia, crec que també doncs, hi ha algunes coses que s'han de tractar. Hi ha coses que vulneren doncs, drets humans, hi ha coses que afecten el dia a dia de la ciutadania, malgrat no sigui capacitat legisladora nostra, i per tant, doncs, en mesura del que sigui possible i del que sigui aplicable, doncs, també des de Sant Cugat hem de mostrar el rebuig a certes coses que passen al món o el nostre suport o desacord a coses que es legislen també des de Madrid o des d'altres àmbits. Per tant, bueno, sí que intentem doncs, que la majoria de mocions tinguin aquest toc local. A vegades també busquem doncs, perquè algunes mocions de caire internacional doncs, tenen representants o seus o programes que es desenvolupen des de Sant Cugat o amb gent de Sant Cugat i per tant també li volem donar aquest enfoc. Però bueno, crec que també com a municipi, com a societat, davant de certes injustícies, davant de certes coses que passen al món, doncs crec que és bo pronunciar-se. Una cosa és que fos predominant el tema internacional o legislatiu de marc superior, perquè bàsicament parlem molt de temes locals i algunes mocions doncs, parlen d'aquest àmbit més supramunicipal, que no és competent, però que de tant en tant doncs, hem de marcar perfil. El que sí que es va parlar, i molt, i es continua parlant, és aquest canvi de nom de la plaça del Rei, que passarà a dir-se plaça 1 d'octubre. Abans de començar amb totes les crítiques de l'oposició, m'agradaria analitzar-les amb tu.
Per què aquest canvi? Bueno, sabeu que hi ha una comissió de nomenclàtor on hi ha diferents representants tècnics i polítics, on es fa el debat, on es van establir uns criteris doncs, per fer els canvis de noms o de posar noms als nous carrers i noves places, als nous equipaments, i aquí és on es porta el debat i aquí és on arriba la petició amb un seguit de signatures doncs, per fer una valoració del canvi de nom. Tot aquest procés que normalment doncs, es queda en aquesta comissió i on normalment s'arriba a un consens entre polítics i tècnics, doncs en aquest cas no ha sigut possible perquè doncs el canvi de nom hi ha perfils doncs, polítics que no els agraden i per tant doncs, el mecanisme que hi ha davant d'un estancament, doncs, d'un enrocament davant d'un no acord doncs, és portar-ho ple i que els representants democràtics de ciutadania doncs, es posicionin i votin. Com a última mesura, nosaltres sempre intentem portar-ho com va ser en l'anterior bloc, en el punt anterior, doncs portar-ho tot consensuat i ben justificat i ben explicat. Ho vam intentar també en aquest punt, no va ser possible, per tant, per no deixar-ho morir, doncs es porta a votació i es decideix. S'ha d'explicar als espectadors i espectadores que abans de votar, com ha dit ell, aquests canvis de nom d'altres, no tan sols s'ha canviat el nom de la plaça del Rei per plaça d'Octubre, sinó que hi ha molts altres noms que també s'han canviat o s'han introduït, i això sí que es va aprovar en aquesta comissió del nomenclàtor, que també es va portar a ple perquè s'aprovés definitivament. Sobre aquesta falta de consens, ha sigut una de les crítiques per part d'alguns partits de l'oposició que van votar en contra. Què ha passat amb aquesta falta de consens? I tot i així s'ha tirat endavant. Bueno, quan no hi ha consens, es vota. És un procés democràtic, no? Quan això es passa a tot arreu, també la dinàmica diària, doncs, quan estem intentant doncs, posar consens en un punt i no n'hi ha, doncs, al final no pots deixar el problema o no pots deixar la petició sobre la taula i no fer res, sinó el que fas doncs, és pronunciar-te i explicar les teves motivacions del sí o el no, i això és el que hem fet. En aquest sentit, doncs, hi havia partits que no estaven d'acord amb deixar memòria històrica del que va passar a l'1 d'octubre. Nosaltres considerem que era prou significant i prou rellevant tot el que va passar aquell dia i que passava a la història de la societat catalana i per tant, doncs, malgrat doncs, no haver aquest consens, es va votar i la majoria del ple, com les mocions o en qualsevol altre punt, la majoria és la que predomina i en aquest cas doncs, va ser el vot afirmatiu i va prosperar. Us acusen també de trencar la convivència a Sant Cugat i també de posar més llenya al foc. Bueno, aquest és el discurs que fan doncs, els partits unionistes i jo no veig... Més llenya al foc s'ha dit que ho va dir a Iniciativa, si no ho tinc malament. Bueno, Iniciativa està pel dret o pel dret democràtic a decidir, no està pel sí en aquest sentit. Nosaltres no crec que posar nom a una plaça d'1 d'octubre sense més referències que aquesta també, per intentar doncs, fer memòria històrica sense posar llenya al foc doncs sigui aquest motiu, que posar llenya al foc és fer segons quins discursos, fer segons quins tuits, quines pintades i tenir quines actituds que es veien constantment per part de l'unionisme i per part dels partidaris del no doncs, amb la seva violència verbal i dialèctica i en alguns casos, doncs, com malauradament hem pogut veure aquests darrers dies, física també a la ciutadania. Per tant, per part nostra, violència cap, ni tensió, ni llenya al foc. Simplement volem reconèixer coses que han passat i per tant seguirem en aquesta línia. Aquesta petició de canvi de nomenclàtor va venir perquè es van entregar 1.300 firmes. Una de les crítiques que també va fer l'oposició en el ple va dir que si demà, per exemple, porta 1.500 signatures per canviar algun altre nom, si vosaltres des del govern, des de PDeCAT, ho acceptaríeu també. Però nosaltres no hem canviat el nom perquè hi hagi 1.300 firmes. Nosaltres hem acceptat la petició del canvi de nom perquè hi ha un suport i un moviment social a darrere i per tant bueno, creiem que és d'interès i el que hem fet amb aquestes peticions, siguin per aquesta o per una altra, és tenir-les en compte. S'ha fet el debat, s'ha buscat consens i s'ha votat. Si arriba una altra petició de 1.500 firmes per canviar el nom d'una altra plaça, es porta i no hi ha consens, doncs es votarà. I si nosaltres creiem que el nom que es porta pot ser ofensiu o pot no respondre als valors democràtics que nosaltres defensem, doncs votarem en contra en aquest sentit. Per tant, el procediment no s'ha portat a terme definitivament amb un sí perquè hi hagi unes signatures de darrere. S'ha engegat un procediment perquè hi ha un suport ciutadà al darrere. Després nosaltres, que som els representants, i aquesta comissió tècnica i política farà la seva feina, i si no hi ha un acord, serem nosaltres els que en el ple ens manifestarem a favor o en contra d'un nom o no.
Quan serà efectiu aquest canvi de nom? Això, els terminis ja no els tinc controlats. Suposo que ara s'ha aprovat, s'haurà de fer tots els canvis que s'hagin de fer i no et sabria dir quin és el termini en un procediment com aquest. Per qüestions així que, com podem veure, aixequen bastanta polseguera, ha sortit també diferents mitjans nacionals, aquest canvi de nom aquests últims dies, i vosaltres que aposteu tant per aquesta participació ciutadana, alguna vegada us heu plantejat que potser aquests canvis de nom o certes accions pugui la gent de Sant Cugat opinar, fer algun tipus de procés participatiu perquè la gent pugui dir què opina? Bueno, el canvi de nom és un tema molt sensible. Els canvis de nosaltres sempre hi ha uns criteris on prioritzem el nom de dones, de gent representant, de municipi, evidentment eliminar tot el tema de hereditari del franquisme. O sigui, hi ha moltes variables en aquest sentit i per tant també intentem afectar el mínim possible els veïns i veïnes i per tant fer un procés participatiu per a l'elecció d'un nom, jo crec que s'ha de intentar aplicar també un criteri tècnic. Hi ha uns especialistes històrics que són els que busquen aquestes referències, aquestes personalitats. Ho dic en el cas de l'1 d'octubre, perquè sí que ha aixecat molta polseguera entre els ciutadans de Sant Cugat, gent a favor i en contra. Sí, és un tema que està a l'ordre del dia de la política nacional, és un nom que representa moltes altres, on té unes connotacions polítiques, com la podria tenir Plaça de la República, o com hi ha altres noms que ja fa temps que estan instaurats i ningú diu res. El que passa és que ho hem fet en un moment on ara encara el debat està molt al carrer i per tant és normal que substiti aquest debat també entre la ciutadania. En aquest cas també és un lloc on no afecta a veïns perquè no hi ha cap vivenda i per tant considerem que és un bon canvi. Continuaríem parlant del ple municipal, com hem dit, pensem 8 hores, per tant ens donaríem molt per parlar, es va parlar d'aquesta neutralitat també dels funcionaris. L'únic que el temps en televisió, ja ho saps, Eloi, és sagrat i no tenim tant temps. I com ens queda poc temps d'entrevista, m'agradaria que em fes una valoració d'aquests primers 3 setmanes més, d'aquesta àrea verda i blava, aquesta implantació. Com ho veieu des de l'equip de govern? Des de l'equip de govern estem encara fent tot aquest estudi i tot aquest seguiment del dia a dia per fer una valoració objectiva amb dades i usos. Nosaltres creiem que és una aposta valenta pel que fa a l'àmbit de medi ambient i l'àmbit de protecció també de veïns i de residents, i per tant la valoració que fem és molt positiva. També és un tema que ens venia en demanda de part dels veïns i veïnes del centre, que no hi havia possibilitat d'aparcar. Crec que també és una proposta que en algun ple s'havia parlat, per tant té suport dels diferents grups municipals. I nosaltres creiem que és una bona mesura per facilitar l'aparcament de residents en el centre, per evitar també que hi hagi circulacions, sorolls, contaminació i per canviar els hàbits que tenim tots en el que fa el transport i mirar de fer tots un transport individual o col·lectiu més sostenible. Per això també hem aplicat mesures de pàrquings dissuasoris amb llançadores gratuïtes que ens porten al centre, i ara en aquestes primeres setmanes farem aquesta avaluació per mirar de fer els ajustos que calgui pel que fa el nombre de places d'àrea verda i sobretot d'àrea verda perquè hi hagi capacitat per tots els veïns i això. També l'àrea blava haurem de fer els ajustos, que també és una petició que teníem dels comerciants per facilitar aquesta rotació d'aparcament i que la gent no tingui tants inconvenients en venir al centre a comprar perquè no pot aparcar, i per tant és una mesura també per fomentar la rotació i el comerç del centre de la ciutat, i que no oblidem que totes aquestes mesures, que aquest fantasma que és un tema recaudatori, nosaltres aprofitarem també tots aquests ingressos per destinar-los a l'habitatge i a la vivenda pública. Per tant, jo crec que és una política important i valenta pel municipi a nivell de mobilitat, a nivell de medi ambient i a nivell de comerç. Per tant, estem d'augment contents i farem els ajustos que calgui en quan els tècnics ens facin les seves valoracions amb dades objectives. Com funciona el bus llançadora? Parlaves d'aquests pàrquings dissuasoris, com està funcionant? Bé, la veritat és que tenim una capacitat per 700 places en un dels pàrquings i estem arribant a les 500 ja d'ocupació, i el bus llançadora va fent viatges amunt i avall per ubicar la gent cap al centre, i hi ha hagut un ús incrementat des del primer dia fins ara, i per tant fem una valoració positiva. Això vol dir que la gent
doncs, està conscienciant a deixar el cotxe a fora. Això passa a moltíssimes ciutats d'una envergadura semblant a la de Sant Cugat i les que aposten per una sostenibilitat, per una mobilitat sostenible, i seguirem fent aquests pàrquings dissuasoris amb aquestes millores a la mobilitat i el desplaçament per evitar, doncs, aquest col·lapse al centre envers el trànsit i aquesta contaminació extra que l'únic que fa és anar contra la nostra salut. Doncs Eloi Rovira, com dèiem, president del PDeCAT aquí a Sant Cugat i també regidor d'Esports i Joventut a l'Ajuntament de Sant Cugat, moltíssimes gràcies, ens ha acabat el temps de l'entrevista, ens ha quedat moltíssimes coses per parlar, però com dèiem, per la propera, exacte. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.